L'exposició homenatge que l'Associació Cultural Ulls de Mussol ha preparat en coordinació amb l'Ajuntament de Gandia per a celebrar els seus 40 anys d'existència s'ha inaugurat a la Sala Collalas. El tinent d'alcalde de Cultura, Vicent Gregori, ha destacat la gran tasca que aquesta associació ha fet per la cultura a la ciutat i ha aprofitat l'acte que ha tingut lloc a la Sala Collalas per recordar la figura del fundador d'Ulls de Mussol, Lluís Collalas. Que hem volgut fer aquest homenatge a aquest 40 aniversari celebrant una exposició on arreplega obres pictòriques i també escultures dels membres de l'associació i també que fan una esmena de recordatori d'aquests 40 anys d'història.